Se'ls oblidarà llevar de la bústia el cartellet amb els seus cognoms. Es quedarà així per a sempre, posant nom a uns fantasmes. Deixaran les parets amb les empremtes dels quadres, dels armaris, dels matalassos, de les cadires. Encara es pot veure el vell rellotge com penjat darrere de la porta marcant les hores. Encara es poden veure els seus pares asseguts a les butaques verdes davant de la televisió, escoltant qualsevol cosa amb les finestres acabades de reformar obertes. La resta de les butaques buides i a poc esclafades pels cossos dels germans. El sopar d'entrepà, la cuina blava, de fusta, plena de plantes, refugi del pare. La planxa darrere de la porta amb el marc ple de marques de les mossegades del gos. Abans hi havia 3 quadres al corredor, de paisatges, de boscos, de caceres, amb diversos forats de pilotades. I l'armari de paret que haurà de quedar-se així, amb una xicoteta marca d'unes tisores voladores. Tot semblarà reflectir-se en l'espill que no es podrà llevar, en l'únic espill que trencaran amb les preses. El timbre afònic hauria de sonar. El timbre no sonarà, de moment, però qualsevol soroll exterior paralitzarà i comprimirà els records que puguen eixir de la casa. Santiago de Chile, barri Peñalolén, en la parte oriental de la capital. Un barri de rics i de pobres, de residències i barraques. En el centre, una gran avinguda que separa la gent que mira des de dalt d'aquells que cada dia pateixen la seva mirada. L'avinguda Tobalaba és jutge i senyor. L'avinguda Tobalaba decideix el teu lloc en este món. La casa de la família Valverde està just en el centre d'esta avinguda. Serà per això que mai van saber molt bé on està el seu lloc.
una casa gran vinguda amb ells, amb un jardí xicotet. Una gran vida detinguda en el temps. Que van arrugant-se, trencant-se, desapareixent. Marcela baixa del cotxe i corre cap a la porta de la que alguna vegada fou sa casa. Abans d'arribar es para al porxo. El veu diferent, més vell, clar. El recorre lentament, pas a pas. Intenta no pesar sobre la fusta que cruix, però és ella la que cruix. Han passat més de 25 anys des de l'última vegada que va veure eixa façana. Més de 25 anys recordant eixa imatge congelada des de la gèlida Suïssa, des de l'àlgida Alemanya. I una sensació de vestigi s'apodera d'ella. I una suor gelada recorre la seva esquena. 25 anys és no res quan tornes a casa. El temps s'esfon y desaparece. Alguien que sepa mi amor, sé que no se va a hacer y yo sé que sale el sol, ordénase, ahora entendí que no es suficiente para los dos. No voy a orar y decir que no merezco esto, porque es probable que lo merezco, pero no lo quiero y por eso me voy. Qué lástima, pero adiós, me despido de ti y me voy. Qué lástima, pero adiós, me despido de ti i me voy. A Lena li agrada cantar, sobretot cançons en castellà. L'alemany és més rude, diu, en canvi el castellà és més fàcil, més suau. Lena diu que els idiomes fan a les persones i en dir-lo pensa en les seues mares, en Marcela, la seva mare xilena, i en Damaris, la seva mutter, mom, que és alemanya i pensa igual que la seva filla, o la seva filla igual que ella. L'alemany és un idioma massa tosc per a una xiqueta que, sens dubte, va heretar els gens de Marcela, els seus gens, el seu geni i el seu dolor. Este dolor passat que sempre està present, este dolor que s'hereta i que passa de generació en generació. Lena plora en acostar-se a la porta. Plora sense saber per què, ho fa molt. Plorar sense una raó fàcil d'entendre i Damaris la deixa. Li acaricia el cap i la deixa. Els xiquets són així, diu, i la deixa, com deixa plorar a Marcela. Un home obre la porta de la casa i corre cap a Marcela fonent-se en una abraçada que dura 25 anys.
Els anys que no s'han vist la cara adormits al matí, els anys que no s'han vist la cara adormits al matí, els anys que no han compartit sofà i roses, els anys que no van beure cervesa ni mirar tenis a la tele, els anys de tu Europa i jo a Xile, els anys de vull oblidar-me de tot i vull recuperar-ho tot. Damaris i Lena s'acosten tímidament i l'oncle Raül, que així es diu l'home, abraça la xiqueta com s'abraça la família. A Damaris no li agrada que la toquen, en la seva família no s'usa. Goofy s'acosta per a sumar-se a la festa i Damaris s'espanta i es separa abruptament de Raül i l'ix un crit en alemany que espanta a tots, però Lena, la xiqueta salta d'alegria i acaricia el gos que mou la cua. Damaris està dreta al rebedor, expectant. La casa fa olor de xocolata i de record, de sucre i naftalina. És una casa gran, de sostres alts, de parets que combinen el paper i la fusta, d'aixes que tenen molts pitxers i adorns i retrats xicotets d'aixos en els quals et cagues cada vegada que has de netejar. Es nota que poden pagar algú perquè ho faça. Damaris es lleva les sabates. A Alemanya ho fan, això. Goofy aprofita per a fer-se un festí amb elles. Ella tracta de dir alguna cosa en alemany, però Marcela l'agafa de la mà i l'arrossega escales amunt, cap a la seva antiga habitació. Lena corre darrere de Goofy, tractant de recuperar les sabates de Mom, ajudada pel seu oncle Raül, que riu. Riu amb un riure nerviós, amb un riure embossat, en tants anys d'absència. Les dues dones entren en l'habitació. Marcela seu damunt el llit, en el seu llit, i espera. No sap què o a qui, però espera. Espera com quan els seus pares se n'anaven durant mesos. Espera com aquell dia que li van dir que li portarien una mascota. Espera com sempre ha esperat en eixa casa. Espera com una idiota que espera, sabent que mai arribaran. Damaris se sent aliena, encara que no menys idiota, i prefereix continuar la visita per la casa. Es fica en el següent dormitori, una habitació de xic amb olor a home, un llit d'una plaça amb un cobertor una miqueta infantil per a un xiquet de 40, un escriptori, l'ordinador, guies de Xile, mapes de Santiago, carpetes dividides per països europeus, Espanya, Alemanya, Suïssa, Noruega, Suïssa, Itàlia, Suïssa una altra vegada. Hi ha joguets, Playmobils, figuretes de Star Wars, una caixa de ping-pong, mocadors de color groc, d'aixòs que usen els scouts. Damaris observa intentant connectar tota la informació, deixant que l'habitació li parle de l'home de les abraçades profundes. Si poguera connectar-ho, sabria que Raül organitza viatges de turisme sexual a Xile per a europeus. Sabria que li encanten els xiquets i per això és, a més, monitor de Scouts Junior a l'estiu. Però no ho sap. No és una cosa que es pensi així, a la primera. Lena diu a crits paraules en alemany inintel·ligibles, però Mom sap que Lena té por i corre. Lena ha deixat de cridar i ara està asseguda als genolls del seu oncle. Té la faldeta alçada a l'altura de l'engonal i Raül acaricia suaument el seu genoll dret. La imatge consterna amb eixa suavitat amb què la toca, eixa intimitat en el gest. En veure-la, Lena corre cap a ella per abraçar-la buscant consol. Raül explica que Goofy l'ha rapada sense voler i Lena plora espantada.
Anem a descansar, li diu Mom a la seva filla, i les dues pugen a l'habitació. I Raül es queda sol una altra vegada i el temps torna a parar-se. És l'hora de sopar i Damaris, Lena i Marcela baixen de l'habitació dels pares on s'han instal·lat. Els pares no estan, com sempre, són els eterns desapareguts. D'això a Xile en saben molt i esta família és molt xilena. Raül els ha preparat un asado al jardí. Ha muntat una taula i 4 cadires i mou els seus malucs al ritme de la cumbia mentre beu la seva 5a cervesa. Marcela nota que el seu germà està un poc bufat. Fa olor de celebració, pensa, i això està bé. Marcela destapa un vi negre per Damaris. Damaris és més de vins. Raül abraça a Lena i li dona una caixa de pinipon perquè sap que a ella li agrada. Sap que amb això oblidarà la rap de Goofy. Sap que amb això serà la seva aliada. Lena riu feliç i Damaris ho nota. I Damaris també riu. Fa temps que ja no riu amb Marcela. Sí. Fa temps que hi ha més de 14.000 quilòmetres entre elles. Raül corre cap a casa i torna amb un mocador groc per a Lena. Un mocador groc i una guitarra i canta. Canta emocionat, excitat per la situació. Marcela s'incomoda, no li agraden aquestes cançons, ni el puto mocador groc. Odia els mocadors grocs, no li porten bons records. Així que li lleva la seva filla de les mans i se'n va cap a dins. Damaris no comprèn i Lena plora. Raül intenta salvar la situació i posa música i trau la seva neboda i la seva cunyada a ballar. Damaris té ganes de saber què li ha passat a Marcela, però no correspon. I Raül les abraça ballant i el clima de festa s'apodera d'aquest trio embriagat de novetat i la sensació de família ho inunda tot, una sensació estranya i atractiva. Damaris veu a Lena feliç i ella també es sent feliç i mira Raül als ulls i Raül li contesta i l'olor a galant de nit ho inunda tot i li entren ganes de pintar-ho tot de color de rosa i llançar pètals a l'aire i fer una animació d'eixes de PowerPoint dels 90 amb agranats, zooms, flotar i desplaçar a l'esquerra i posar-se a ballar alçant els braços cap al cel tipus Woodstock perquè la vida és meravellosa. Sí, sempre et dona una segona oportunitat quan penses que tot està perdut i... Marcela està asseguda en el llit infantil del seu germà. Rossega ràbia i desconsol. Estorca les llàgrimes i mira i veu llistats de noms comuns d'homes comuns, homes de vides normals amb costums anormals. Recorre els llistats de noms com qui avança pel corredor de la mort sabent que alguna cosa s'acaba per sempre i plora. Plora pel seu pobre germà i plora per ella, plora pels dos i pels llistats de xiquets sense noms. Llistats on podrien llegir-se els seus propis noms. S'acosta a la finestra i veu com Damaris, Lena i Raül ballen. I veu com riuen mentre ella plora. I una altra vegada sent a milers de quilòmetres, res com tornar a casa per obrir els ulls. Per fi es decideix i llança una a una totes les carpetes.
29 clients per a 15 xiquetes i 5 xiquets. Dresden, 15 clients per a 5 xiquetes i 2 xiquets. Basilea, 7 clients per a 3 xiquetes i 1 xiquet. Berna, 9 clients per a 5 xiquetes i 4 xiquets. Hannover, 17 clients per a 5 xiquetes i 3 xiquets. Colla, 5 clients per a 3 xiquetes. València, 7 clients per a 3 xiquetes. Hannover, 15 clients per a 3 xiquetes i 2 xiquets. Basilea, 3 clients per a 1 xiqueta i 2 xiquets. Zurich, clients per a 3 xiquetes i 1 xiquet. Colla, 4 clients per a 3 xiquetes i 3 xiquets. Hannover, Basilea, 4 clients per a 3 xiquetes, 4 xiquets. Els corredors seran llarguíssims en estos 3 dies, més llarg que mai, llargs i pesats. Els germans no podran mirar-se, però el corredor estret farà que freguen els seus cossos. El pare, callat, cansat i ofuscat, perdrà pes cada segon que passe. La mare plegarà i plegarà, arreplegarà i arreplegarà, embalarà i embalarà. No hi ha temps a perdre. A la cuina blava, de fusta, plena de plantes, refugi del pare. Esperarà assegut. Han d'eixir. Però ningú de fora s'emportarà les seues coses. Els records estan en la roba, els mobles, els cobertors, els plats, les olles, les taules, les tovalloles, el somier, les fotos, els llums i no les parets. Les parets es poden quedar, pensa, que es queden les parets a les seues fatigoses ferides en les cames i els seus clevils fent-se gran, que es caiguen al cap als que en vinguen i les empresonen 40 anys de vivències. Ell és un gran aficionat a la jardineria. Sempre està a la terrassa, amb les seues plantes. Sempre està allà, agenollat, d'una manera un poc obsessiva. Al principi estava tan atent que les pobres plantes morien per un excés d'aigua, però ja els ha pres la mira. Es passa el temps lliure allà, podant, regant, desparasitant, llevant-li la pols a les fulles i veient-les créixer, veient-les créixer, veient-les créixer, veient-les créixer durant hores. Jo sé que de vegades, algunes vegades, els diumenges, per exemple, quan té molt de temps lliure, li sembla veure com la tija d'una fulla creix, de forma lenta, lentíssima, imperceptible. Qui ho pot veure amb els seus ulls d'home i el seu temps d'home. Aleshores, una llàgrima cau al terra de terratge i això el treu de sobte de la seva abstracció. Ella arriba a casa tremolant. S'ha parat abans d'obrir la porta amb la clau. Li ha fallat un poc el genoll dret. Ella arriba d'una altra casa, de xitar-se amb un altre home. Un xic més jove que ella. Morè, alt, guapo. Un xic que no li agrada especialment, però que folla bé, amb el vigor dels 25.
Mentre mantenia relacions amb aquest home, amb aquest xic, li ha passat pel cap la idea de no usar protecció, d'enganyar a aquest xaval, d'enganyar-lo a ell i d'enganyar-se a ella mateixa. Ella ha pensat mentre la criatura li penjava d'una mamella i l'envestia amb el vigor dels 25, que potser ningú notaria la diferència, que el semen d'un xaval de 25 devia ser de bona qualitat, que el seu home i eixe xaval, en essència, podien assemblar-se. L'últim espasme l'ha treta de col de la seva abstracció. T'ha agradat? Li ha dit la criatura. I ella se l'ha mirat com qui mira les restes d'un pícnic abandonades al mig d'un parc i ha eixit corrents d'allà. Ell i ella es van conèixer durant l'etapa universitària. Es trobaren en una festa i s'agradaren. Quan es van conèixer, ella tenia 19 anys, ell 18. Uns mesos després, ella es va presentar a la beca Erasmus i la aconseguiren. Així que se'n va anar a Berlín. Va ser després dels primers mesos allí quan li va proposar a ell la possibilitat de tenir altres relacions amb altres persones, únicament sexuals. Ell en un principi no ho va encaixar massa bé, però després de parlar-ho molt, comprengué que ella l'estimava per damunt de tot i que ell se l'estimava d'igual manera. I encara que li costara una mica d'acceptar, no podia negar-li que tinguera una aventura aquests mesos amb un alemany alt, ros, amb cabells llargs, rastres, aspecte de magarra hipiós berlinès, que entenia que ho haguera viure i que segurament a ell li haguera passat el mateix. Així que ho va acceptar. Des d'aleshores mantenen una relació oberta i encara que confien plenament l'un amb l'altre, han decidit no contar-se els detalls. Ella ha tingut més relacions físiques amb altres persones que ell. En el cas d'ella han sigut molt puntuals, però això no els ha provocat cap conflicte. Creuen de veritat en la teoria que estimar implica no alterar ni reprimir cap desig de l'altre. I des d'aquell Erasmus berlinès trobaren una fórmula que encara que és poc habitual, els ha fet feliços. En 2 ocasions decidiren fer un trio, però aquesta pràctica no els va resultar satisfactòria. En realitat, quan estan junts no volen a ningú per mig. En acabar la facultat, quan començaren a treballar, tots dos s'independitzaren, però no començaren a conviure fins un any després. Viuen en un pis xicotet, però bonic, en la part vella. És un pis amb terrassa, una terrassa no massa gran, però ben assolellada, amb el terrat de terrats. Ara estan en la trentena, ella 35 i ell 34. Des de fa un temps senten un desig molt fort de ser pares. Ella va ser la primera en sentir-ho, quan estava a punt de fer 31 anys, però ell preferia esperar un poc. Una nit, al llit, ell li va dir que sentia pressa. Ella recorda aquesta nit com una de les més felices de la seva vida. Encara que el sí tan rotund d'esperar d'ell la va espantar un poc. Després van fer l'amor. Des d'aleshores han tractat de ser pares, sense èxit. Primer recorregueren el mètode Ojino, però no va funcionar. Llegiren estudis i seguiren tots els passos, objectius i també els poc científics. Ho feien els dies previs, durant, després de l'ovulació. Ella feia la figuereta cada vegada que acabaven i ell es revolcava pel terra de tant de riure. Sense èxit. 2 anys després,
Decidiren anar a un especialista i començaren amb la fecundació in vitro. Porten ja 3 cicles que tampoc han funcionat. L'estimulació ovàrica prèvia a la fecundació fa que ella se senta molt excitada, molt calenta. Per això ha recuperat algunes relacions físiques del passat amb alguns amics i això la fa sentir malament, perquè encara que ell tampoc pot tindre relacions amb ell abans de la fecundació, el cas és que ella tampoc en té cap gana. Porta un temps sense desitjar-lo. Cada vegada que fan l'amor no deixa de pensar en la seva incapacitat per tenir fills, la seva frustració, la maleïda obsessió que té amb les plantes. Ella sempre ha pensat que ell és l'home de la seva vida, que el seu amor era un amor d'eixos que salven el món. Ella l'ha estimat, perdó, he dit l'ha estimat. Ella l'estima molt, però ara sent que eixe amor, el seu amor, un amor estèril pot salvar el món. Amb dos, ell i ella s'han allunyat molt. Aparentment tot està bé. Continuen tractant de construir junts, van als cicles junts, comparteixen casa, menjador, corredor on creuar-se. Tot i que hi ha alguna cosa trencada. Eviten mirar-se més del necessari i sols parlen de coses trivials. No recorden l'última vegada que es besaren en la boca. De nit al llit es donen l'esquena i de dia ell s'amaga a la seva terrassa i ella mira catàlegs de roba de bebè per internet. La teníem a ella en la porta de casa, tremolant, després de l'incident amb el xaval, just en el moment del qual vos parlava abans. I ahí està ell, arrencar les fulletes d'un bonsai amb unes pinces. Mantinguem el silenci. Crec que estan a punt de dialogar. T'he traït. Quasi et muic de l'esglar i podies haver tocat a la porta. Perdona. Porte mirant una estona i no em sentia capaç de parlar. Vam quedar que no es contaríem els detalls, així que res que perdonar. No és això. És pitjor. Preferix no saber-ho. Quedàrem de respectar-nos i ser sincers sempre i jo t'he traït. Hi ha coses que és millor no saber. Això sona a bolero ranci. No vull saber-ho. Millor així. Vull ser mare, per damunt de tot. Ja ho sé, però tot necessita el seu temps. Per veure créixer una tija són necessàries hores, dies, paciència infinita. No vull una planta, vull un fill. T'he sigut infidel. Infidel? Vull un fill i vull que siga teu. No som capaços de fer que crezca res. No em servisses. Entens? No. Sí. Me'n vaig. T'estimo molt. Espera. Només una última cosa. Jo tampoc he sigut sincer i vull que ho sàpigues. Mai he suportat que et citares amb altres. Mai ho he suportat. I enmig d'estes paraules, que han sigut estes i unes altres, més astres, més incòmodes, menys amables, menys literàries, menys polides, podeu veure com ha quedat entre ells un fill nonat, un fill mort, un tumor d'absència que ha arrasat amb tot i una pudor insuportable a mentida. L'amor, l'empatia, la confiança, el desig. El desig ha acabat amb el propi desig. I ni l'olor a cafè amb llet acabat de fer, ni el llit calent, ni les sopes amb pa han aconseguit reviure.
mudarà a un altre pis, amb una terrassa més gran. Entre totes les esperanques, arbustos, fulles, arrels, podeu veure, si es fixeu, com un puntet negre enmig del fullatge. Ella serà mare, d'ací uns mesos. Una xiqueta de pare desconegut. No tornarà a tindre fills ni ho desitjarà. Podeu trobar-la al saló de la seva casa nova. Una casa gran, luxosa. La xiqueta dibuixa la seva família en un paper. Les dos, mare i filla, agafades de la mà. Ella escriu a l'ordinador. Està a punt d'acabar la segona part del llibre que l'ha feta rica. Un best-seller titulat Bons fills, mares pèssimes. Està contenta. Serà una bomba. El soroll a les escales els van sorprendre en la seva fantasia de famílies. Passos, crits, discursions, alarmes. Ficaran els plats embolicats en paper a les caixes. Els milers de menjars que en aquella taula els costava cabre al 6. Els putxeros, els guisats, les pastes, les paelles, tot el menjar que s'emmagatzemava, els vins, les cerveses que es van vessar per les eternes discussions sobre l'economia familiar, els comptes, els diners de les coses, de les sabates, de la roba, dels llibres del col·legi, de la gasolina, les nits en les quals els xics aplegaven tard de treballar des dels 15 anys. Quan entren el dilluns, trencant el forrellat, ho tiraran tot. Els mobles, la roba, els llibres, els llits. Pintaran les parets en altres colors. Les marques de creixement dels xiquets desapareixeran. Les marques de les prestatgeries, dels quadres, els records de davall del paper pintat de les parets. Com carregar tots aquests anys en la camioneta que espera aparcada al carrer. Sofia prepara els esmorzars, com cada matí, per als seus fills. Avui és dimecres, així que els toca fruita. El dimecres és el dia de la fruita a l'escola. Sofia agafa la fruita i la va trossejant mentre pensa. No para de pegar-li voltes a la situació i observa una vegada més a Ifa. Ha canviat tant, ha crescut tan ràpid. Potser només siga això, que s'ha fet major. Però no, està segura que no. Hi ha alguna cosa més. El seu comportament és molt estrany des de fa un parell de mesos. Sempre ha sigut un xiquet molt alegre, molt inquiet, un somiador, i ara... Torna a mirar-lo i es troba amb els seus ulls. Ella li somriu afectuosament. Ell continua desdejunant sense immutar-se, sense fer la més mínima expressió. Sens dubte, alguna cosa li passa. Porta temps absent. Ho ha comentat amb el seu exmarit, el pare d'Ethan, Mario. Porten 2 anys divorciats. Ara tenen una bona relació després d'una època en la qual no va ser així. Ella pensa en aquesta època i encara s'estremeix. Les discussions, les contestacions pujades de to, la sensació de fracàs, la baixa autoestima,
No és que hi s'implique massa, més pront el just. Entre el treball que se n'ha anat a conviure amb la seva actual parella no disposo de més temps, però a Sofia no li importa, fins i tot preferís que siga així. Mario també ha notat algun canvi en Ethan, però ho atribuís a l'edat. Què vols? Ja té 10 anys, està fent-se major, ha de fer-te la idea que deixarà de dependre de tu. També ho ha comentat a l'escola. Sí, està un poc absent, estarem pendents d'ell, de les seues qualificacions. I ho ha parlat amb Ethan. Li ha preguntat si li passa alguna cosa, però només ha trobat negatives. Res. Pot ser siga ella, que té una tendència natural a estar pendent dels seus fills de manera exhaustiva. Sofia no vol veure-ho així. De fet, qualsevol comentari al voltant del tema li molesta. Ella estima per igual als seus 2 fills, però de manera inconscient, la seva atenció i el seu temps són sempre primer per al seu fill, la resta per a la seva filla. Pot ser per això, per la seva atenció desmesurada cap a Ethan, està sobredimensionant el seu canvi de caràcter. Sí, ha de ser això. No, no és això. Hi ha alguna cosa més. La seva imaginació comença a treballar. Apareixen els dubtes, les pors, i pensa en l'escola. Deu tenir problemes amb algun company. Això podria ser. Justificaria el seu canvi d'actitud, el seu distanciament, la seva falta d'interès. Sí, ha de ser això. O no. Ells tenen una bona relació, li ho haguera explicat, confia en ella, li haguera demanat ajuda. O no. Així que este matí, igual que els 2 últims dies, va fer una ullada. Fins ara tot sembla normal. Avui ho intentarà per última vegada abans de reconèixer que pot ser siga l'edat. Acompanya els seus fills a l'escola. Els besa i donen mitja volta com per anar-se'n al treball. No obstant això, no ho fa. Es queda fent temps, rondant fins que arriba l'hora del pati. Afina la vista, buscant el seu xiquet. No és fàcil entre tanta criatura. Per fi, el localitza. Està amb 3 xiquets més. Parlen, fan broma i riuen entre ells. Se'l veu feliç. Després es dirigeixen cap a la zona de l'hort, un poc apartada, fora de la vista de professors i companys i envolten a un xiquet. Qui és aquest xiquet? No sap qui és, però veu com l'envolten. I després, les espentes, fins que cau al terra. No pot ser, no és possible. Ethan li dona una puntada al tàper que li ha caigut al xiquet i la fruita es desparrama pel terra. No s'ho pot creure. El seu fill, el seu xicotet. El grup abandona el xiquet i se'n va. Parlen, fan broma i riuen entre ells. Encara no s'ho pot creure. Ella no sap què fer, no sap si anar al xiquet i preguntar-li què ha passat, què li han fet, què li ha fet ella a Ethan perquè es comporta d'aquesta manera, però no ho fa. S'asseu a la vorera, al terra, intentant processar el que acaba de veure. Què acaba de veure? Què farà amb el que acaba de veure? Estava preparada per a presenciar com el seu fill era agredit. Sabia quina seria la seva reacció, quines mesures prendria, quina actitud tindria. Però no esperava que fora l'agressor. Pronuncia esta paraula en veu alta. Pronuncia. Pronuncia. S'alça del terra, es recompon. Impossible. El seu fill no és això. No ho és. No cal treure les coses de context. No ha passat res. Només ha sigut una baralla d'amics. No cal donar-li importància, no cal exagerar. Segur que demà van les paus. Ella ha de tornar al treball. Ja ha perdut massa temps preocupant-se per ximpleries. Són només coses de xiquets.
Sofia prepara els esmorzars, com cada matí, per als seus fills. Torna a ser dimecres, el dia de la fruita. Porta una setmana intentant digerir el que va veure a l'escola. Observa Ethan amb més atenció, pendent, per si en algun moment decidís contar-li el que passa. Perquè alguna cosa passa. Les seues mirades es troben. Ella li somriu. Ell sembla retornar-li el somriure, però finalment esquiva la mirada. Cada vegada... S'ha acabat. Ja no aguanta més. Hi ha més soroll de l'aixeta de la cuina, del microones. Són sorolls que ensordeixen. Ells mouen els llavis. Sembla que parlen, però no s'escolten. El soroll és ensordidor. De sobte, el so dels ganivets frena en sec. El dilluns arribaran els del banc i companyia. Es deixaran la porta oberta perquè no trenquen la porta de fusta envernissada fa poc. Les parets seran aspres i alienes. Es giraran l'esquena i s'estretiran a mesura que s'acosten al menjador immens que ja haurà quedat buit. Abans d'anar-se'n miraran cap carrere i pensaran en tirar les matalosses per les finestres, les mobles que no capien per les portes. Tot podria caure d'un 7è pis com un plom a terra i trencar-se en milers de miquetes. L'espí que es quedarà reflectirà encara els 4 xiquets jugant a Playmobils, a indis i vaquers, mentre tot va buidant-se. Abans d'anar-se faran una última mirada i cadascú se n'anirà per un costat, culpant-se l'uns als altres per no haver fet més esforços per salvar-se.
Family is good. Mom loves you. Dad loves you. Your brother loves you. Many children, many debts. Buy an apartment, buy a car. Stop being who you are to become a family, to become a dad, to become a mom. Family is good. Mortgage your mom. Buy your dad. Have siblings. Your children love you. The banker loves you. Family is good. Very good. Very good. Buy a child, 2 children, 3 and 4 children, a turtle, an orange fish, a toilet. Buy Alonso the parakeet, Aristotle the dog. Family is good. Your dad rapes the banker. Your mother masturbates the banker. Your son eats the banker. The banker is good. Family is good. Mom loves you. Dad loves you. Your brother masturbates your son. Your son eats Alonso the parakeet. Stop being who you are to become a toilet, to become an apartment, to become a turtle, to become an orange fish. The banker rapes your son. Your son eats your brother. Your brother has siblings with many debts. Stop being who you are to become a toilet, to become an orange fish. Your brother is your father. Your mother rapes Alonso the parakeet. Family is very good, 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 very good. Your brother masturbates your son. Your son eats Alonso the parakeet. Stop being who you are to become your dad, your apartment, a toilet. Your father masturbates the banker. The banker masturbates your mother. Your family is good. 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 Relat 1. Personatges. 1. Home. 2. Dona. 3. Dona. 4. Dona. 4 germans estan en el saló buit d'una casa antiga, de poble. Una esquerda enorme travessa la paret de l'habitació. Tots miren l'esquerda. Accions espaiades en silenci. Els 4 germans miren l'esquerda. No saben des de quan està allà. No saben si es va ocasionar de dalt cap avall o de vall cap amunt. Es pregunten si el moble que havia allà, abans del desnonament, estava allà per tapar l'esquerda o si va ser el mateix moble el que la va ocasionar. Un moble enorme clavat a la paret, ferint la seva pròpia casa.
you think I'll teach my children to believe that? Do you think I'll help raise a new generation to approve of murder? When you tell them they have policemen and courts and jail, we ain't got that. So when we have to, we can figure out. I'm leaving here just as soon as I can. I do. No. Now, please get out and let me alone. Molly, I mean, the woman, man. Yes, ma'am. Are you? Well, then, folks has to be made for this country. Rough, wild, and it takes a strong stomach to stand for some of the things that go on out here. It's best not to say a soul. You think I'm a weak one, don't you? No, ma'am. I just don't think you understand our fight. Perhaps not, but I've decided to try. I've been doing a lot of thinking since the other day. I've looked around me at people like Judge Henry and Shorty and Nebraska and their wives. People like that done all the wrong. Yes, ma'am, they are. But they don't ever let themselves forget the reason they're here. They're building a new country, ma'am. It's a big job. I know. And that's why I think I want to help. We sure need it, ma'am. Any help at all, and yours will be right welcome. Thank you. And now will you forgive me for what I said to you? Forgive you? Well, that's easy. And will everything be just as it was between you and me? El terra That's up to you, Molly. tremola I want it. i es queden quiets. Intenten lluitar contra la gravetat. Fer el mínim impacte possible mentre buiden els records malalts de sa mare. Intenten que no s'enfonsen. Intenten volar. Que l'abocador que un dia va ser la seua llar no es convertisca en la seua tomba i allunyar-se. Seguissin sense parlar. Say goodbye for me. I'll leave when I get back. Stay here, we got time. Why not? You said we were going to people to see up the way from that woman who married. Oh, I'll have time. 620's never made it in before 8 o'clock yet. The bell, in case you've changed your mind. I haven't. You know how I feel about your fine and fancy friend. All right. Hello, Julia. Oh, thank you, Mr. Carney. I guess you know what's the matter. Uh-huh. Where is he? At God's McCurdy. All right, let's go. Were you calling me, huh, Dave? Mr. Norman, Julia's waiting for you. You're a good girl, Dave. Wonderful girl. Sure is, sure. Now, you've got to catch a train. You know why, Dave? Mr. Norman, will you... My cousin died, Dave. Way off east in Delaware. Left her whole estate to Julia and me. That's why I'm celebrating. Julia and me. Well, I saw Tucker Wentz today. He says his wife mailed us an invitation to the housewarming at their new home. Same last week. Well, why didn't you tell me? I thought maybe we weren't being included. You go to their house after what Tucker's written about you? Oh, darling, that's just newspaper. Well, I'm not going. Have you got a new dress? I'll buy you. Gotta come to the car. Well, the party's tomorrow night. You don't care how I look in front of your fine friends, do you? Everybody will be running after the beautiful and talented Algeria way. Darling, that's all in your mind. I'm not going. All right, then. What's done is done, Tom. Well, don't let it ruin the party for you. Already has. Gotta find me something stronger than that. Dave, Yes, I'm terribly disappointed about you. well, ready. Oh, Julia, let's get out of here. Let's find some place where you can tell me everything that's happened to you. The rig outside? Yeah? Then I know a place. Whenever I was troubled, I always used to go there, and that's it. Late? Late. Go at first. Yes. You're still thinking about Tucker Wentz. What's the Saturday? His wife. Sure.
wants Dave. Just a minute. She likes you and she can't have you, so she's going to make what she does have climb the ladder until he's more important than you are. Well, there must have been some wrong. You have to be tough, Dave, if you're a woman. If not. No. But here he is pushing Tucker into this thing. I'd like to keep them both around. By running for Congress as an independent? Yeah. Then do it. Can you imagine the faces if I went back to the party and told everybody? I'm in the race against Tucker. Yes, why not? Dave, if there's something wrong, All right. Let me just talk. Right. Tell you. Hurry. I'm frightened, Martin. You mustn't be afraid of my loving you. Yes, I've been in love with you ever since I was a kid. That's part of why I wanted to come back with you. But you mustn't be afraid of my love. I want only for it to make you strong. Segueixen menjant. Es miren. Saben que qui es quedarà en una casa destrossada. La suspicàcia vola per damunt de l'amabilitat. Count the hours till I get paid. Please, Martin, don't. Julia. I came here today to tell you I made a mistake last night. I shouldn't have said the things I did. You mean about loving me? Nick, try to understand me. I've loved you since I was a child. When you used to come and see my father and didn't even know I existed. And later, when you had to go down to Gus and Curdy's livery stable and bring Dad home, I wanted so to tell you how I felt. It was seeing you again last night after all those years. Couldn't hold it anymore. It's wrong. All wrong. Because I'm a married man. Yes. Julia, I need you. You're saying that out of a sense of gallantry. You say she loves you, so you must say as much. No, it's not that at all. It's really what my life has ever been. I don't want to hear about it. Dave, we mustn't see each other again. We mustn't. Already Tom Ransom knows I'm nearly off. I'm rooming with Tom and his wife. If they see you falling I on don't care. I'm going to see you tonight. Goodbye, Dave. Julia, listen to me. Goodbye. What happened to Dave, too? So, this afternoon I asked Jeff Cuddles to help me get a job in Kansas City. Happened to be an opening with a firm across the strike. Nothing I can say this stuff. Even if I can't tell in 3 weeks. You're not going to ask me. He needs you, Dave. Tonight on 11:30. I'll take it. Yes, Martin. You are. Somebody's going by outside. Could you watch me? Watching what? Could you see me? Could you see it right? Dr. Patterson said that this time I can see you for as long as I want. Sure can. I'm feeling better now than expected from hearing the jury's verdict. I brought you a copy of the Clarion in case you wanted to read about it. I will later. Julia, you know where the credit for today belongs. You are going. I'm glad you think so. But maybe you better read the Clarion right now. At least Tucker Wedge's statement. Tucker? Right here on the front page. All right. Open letter to the citizens' camp.
Després, el pare tot sol veurà més, prou més, assegut en una cadira en una platja abandonada. Hauran passat molts anys. Estarà assegut en qualsevol platja, de qualsevol mar, de qualsevol costa, de qualsevol país mediterrani. Així passarà els matins i les vesprades, abocat a la seva pròpia absència, endinsant-se cada vegada més en l'arena, cada vegada més, cada vegada més, cada vegada més, fins a desaparèixer en l'arena. La mare pren mida a les parets. En qualsevol casa, de qualsevol lloc monolític, de qualsevol ciutat de província, de qualsevol barri als afores, ple d'altres com ells. Qualsevol lloc on oblidar-se i ser una ovella més. Pren mida a les parets, intentant imaginar com era sa casa. Quins quadres podrien anar ací o allà, com cabrien els armaris. Per què no va aguantar? Ara se sent tan nua, tan sense saber quins són els taulells que ballaven o les claus que obrien inclinant una mica el cos. Per què no es va quedar? I van lluitar junts, o es van quedar junts al mateix lloc. Els 4 fills van caminar per la casa sense ni tan sols mirar-se, aguantant la respiració al creuar-se, imaginant històries de famílies, de qualsevol lloc, per soterrar-se a la idea de fracàs, que tot es repetirà, que si els seus pares ho van perdre tot, fins i tot a ells mateixos, que ells també ho perdran tot, fins i tot a ells mateixos. Que a qualsevol família que construïsquin es passarà el mateix i fracassarà, que tot s'enfonsarà més pront o més tard. Alguna cosa canvia. Alguna cosa no vols veure, alguna cosa descobreixes i alguna cosa nova desitges. I no pots, i no mires, i no acceptes, i ja no vols. Es van quedar varats, encallats, sense moviment, en totes les habitacions que els van construir com a família d'una manera o una altra. Perquè al final, van pensar, la família se sosté sobre l'espai que van habitar a foc lent. L'espai que et marca sobre la paret les teues mires. L'espai de les teues prestatgeries, dels teus llibres, de les finestres, de les seues vistes. I ara són ulls miops i orfes de sosteniment. I per això els 4 germans van fracassar i les històries que s'explicaven eixien malament. I queien i fracassaven. I s'enfonsen en l'arena de les platges on es busquen com a família, als pobles, a les ciutats, als camins de fugida, a qualsevol lloc on començaran de nou. Començar de nou i caure sempre. Començar de nou i caure sempre. Començar de nou i caure sempre. Començar de nou. Terra, arrels i branques, 4 parets plenes de marques.
caus i tornes a alçar-te a un altre lloc ple de mirades. Som habitants sense cases, amb un moble, un espí, llibres sense paraules. Som el cartró de les caixes que transporten sorolls a coordenades abstractes. Som les ferides obertes, som les ombres que veus quan despenges els quadres. Terra, arrels i branques, quatre parets plenes de marques.